Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, el dissabte es complirà un any de l'assassinat de Radio Televisió Valenciana en mans del govern del senyor Fabra. Molts valencians i valencianes ho recordem amb un sabor agredolç. Dic dolç perquè durant setmanes vam recuperar la dignitat com a poble. Vam perdre la por a la seva màfia. Ens miràvem als ulls i dèiem per aquesta Canal 9 sí paga la pena lluitar. Un Canal 9 que floria com la primavera valenciana, que mostrava la pluralitat del país valencià, que ressarcia les víctimes del metro, un Canal 9 que parlava en valencià, destapava les vergonyes que durant tants anys vostès van intentar tapar, trames de corrupció i manipulació informativa al servei del PP valencià. Però molt amarg, perquè moltes famílies se n'anaven al carrer, a l'atur, perquè destrossaven tot el sector audiovisual. Molt amarg perquè el senyor Fabra, volent ofrenar noves glòries, ens furtava l'única televisió en la nostra llengua després d'haver prohibit TV3. Molt amarg perquè els valencians i valencianes perdíem la identitat, les rialles de l'alcria blanca, el posar la tele per veure si anava a ploure o no, l'oportunitat de conèixer les notícies de les nostres comarques. Molt amarg perquè havíem de veure com la presidenta de l'Associació de Víctimes del Metro entrava per la finestra a contar la seva història. Al capdavall, molt amarg perquè ens furtaven un servei públic d'informació en la nostra llengua. Fa un any que Fabra ens mentia descaradament a la cara i deia que ho feia per no tancar ni escoles ni hospitals. I hem vist que durant aquest any s'han tancat escoles i línies en valencià, s'han tancat plantes d'hospitals, s'ha continuat sense pagar la dependència, les ajudes al lloguer, llisè llarg, etc. Ara sabem que el PP va amenaçar a Rosa Vidal, la última directora de Canal 9. El PP envió un requerimiento amenazante a Rosa Vidal para detener la programación de Radio Televisió Valenciana. Censurava la llibertat d'expressió dels periodistes perquè el seu règim s'enfonsava durant anys perquè havien vinculat Canal 9 a la veritat absoluta. I ara Canal 9 deia que Blasco havia furtat diners. Ara Canal 9 deia els trajes de camps i els bolsos de la senyora Barberà. Ara parlaven de Gürtel, de Marça, de Cotino, de Blasco. Ja no valia, Canal 9 ja no comptava aquest somni de totes i tots. Ara s'apropen les eleccions i, com no, ens sorprenen. I ara volen muntar Telerús, gastar-se diners per a que Rus tinga la seva pròpia televisió per contar la seva història, per continuar amagant les seues mentires. Però si Rus vol Telerús, ara Fabra vol Telefabra. I nosaltres ja pensem que descaradament vostès se burlen de la ciutadania. Una televisió que tancar-la ens ha costat 220 milions d'euros fins ara i que continuarà gastant perquè ho van fer mal, perquè la seva por a la veritat els va fer atropellar qualsevol via eficient per a tancar aquesta televisió, perquè no suportaven més la televisió a la cara. Per fi la televisió deia el que vostès estaven fent. Per això nosaltres avui, aquest dissabte fa un any, volem sumar-nos al manifest del comitè d'empresa, un manifest que vol reivindicar una nova televisió pública en valencià, crítica, plural, de totes i tots. A més, en aquesta proposta volem sumar-nos a la iniciativa popular que ha recollit més de 9.000 signatures de ciutadans i ciutadanes per a que es torni a obrir. Es torni a obrir una finestra de la nostra identitat valenciana, del nostre fet diferencial com a poble, al capdavall, que la veritat isca a la llum i no munten més Telefabres ni Telerús. El que volem és una radiotelevisió valenciana de totes i tots. Moltes gràcies.